I els empresaris de l'oci nocturn d'Eivissa asseguren que aquesta temporada turística va començar molt fort, però que el creixement s'ha aturat en juliol i també l'agost. Tot i això, esperen tancar xifres com les de l'any passat i que la temporada s'allargui. Els dies 9 i 10 d'octubre, part d'aquests empresaris participaran en el 4 Congrés sobre l'oci nocturn, al qual es parlarà de seguretat, contaminació acústica i altres problemes del sector, com ara les drogues o l'alcohol. Des del Consell aposten per diversificar l'oferta turística centrant-se en la gastronomia o el turisme familiar. Fue una temporada que empezó fuerte, más fuerte de lo que podíamos a veces pues presupuestar, por tanto empezó por encima del presupuesto y puede ser que luego haya pinchado algo en septiembre, en julio y agosto con respecto a presupuesto, sin yo creo que poder decir que haya sido un mal julio y agosto.